per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de president de la Mancomunitat de la Taula del Sénia, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i aquelles normes estatutàries del territori de la Taula de la Mancomunitat. Molt bé. Bueno, jo per començar sí que us voldria dirigir unes paraules un poc des de la meva experiència personal, crec que il·lustren un poc l'experiència de molta gent al voltant de la Mancomunitat de la Taula del Sénia. La meva relació amb la Mancomunitat de la Taula del Sénia va començar ja fa uns anys, quan un grup de persones, que moltes esteu avui ací, vau començar aquest projecte. En aquell moment, en el meu poble, no arribàvem a 100 habitants i, per tant, devia de ser l'assemblea veïnal la que decidira si volia o no formar part de la Mancomunitat de la Taula del Sénia. En aquell moment, l'alcalde de Vallibona em va proposar d'explicar-li a l'assemblea veïnal què era i què pretenia la Mancomunitat de la Taula del Sénia. Mirant aquells estatuts i mirant aquell primer dossier que ens vau passar, a mi me va aparèixer un projecte magnífic. Un projecte que el que pretenia era unir, i pretén, és unir territori, sumar esforços, sumar capital humà amb l'única finalitat de millorar les condicions de vida dels nostres veïns. Però com ja sabeu, a vegades en els pobles menuts i d'interior són prou pragmàtics i en aquella mateixa assemblea veïnal ja va eixir la pregunta: bé, tot això és molt bonic, però això per a què val? Jo crec que en el temps la Mancomunitat de la Taula del Sénia ha demostrat que també és una ferramenta excepcional a l'hora de fer arribar al territori inversions des de les diferents administracions. I si per a tots els municipis aquestes inversions són importants, per als municipis menuts penso que encara ho són més. I per una altra banda també crec que la Mancomunitat el que ha aconseguit és crear un punt de trobada, un punt en el que tots, pobles menuts, ciutats més grans, pobles d'una banda del riu, de l'altra, de l'interior, de la costa, puguem ficar en comú les nostres inquietuds, les nostres il·lusions, els nostres projectes. Un punt en el que, o un lloc en el que en definitiva jo penso que tots ens trobem molt còmodes. Bueno, per la meva part de moment res més. Gràcies per la vostra confiança. Espero continuar en el treball que han fet la presidenta i els presidents que m'han precedit i gràcies a tots i a partir d'ara quedo a la vostra disposició.